Litotúria patrocina l'oratge. Comencem la setmana i ho fem amb un dimarts disfressat de dilluns. Això vol dir que aquesta setmana es va passar molt ràpida perquè d'ací no res estem ja pensant en l'oratge del proper cap de setmana. Un oratge que de moment mostrarà poques variacions. Avui, tret de les boires, dels núvols baixos que tenim a primera hora del matí, el dia serà molt semblant al d'ahir, amb temperatures que no patiran massa canvis. Pujaran més en zones del centre de l'interior que a la costa, on com a molt arribaran als 21-22 graus. Però atenció, perquè demà sí, demà tenim canvis, només en forma d'ascens de les temperatures. Torna el vent de ponent, i això ja saben que implica un ascens de les temperatures i sobretot molta precaució perquè implicarà també un alt risc d'incendis forestals a la major part de la comunitat valenciana. Veiem aquest front de núvols que ens ha de portar els canvis. Afecta el nord de la península, on està deixant plugims de caràcter molt dèbil, a Galícia, Astúries, al Cantàbric, pluges de 1, 2, com a molt 3 litres per metre quadrat. Així serà el front que en arribar a la comunitat valenciana portarà vents de ponent i dispararà les temperatures. De les últimes hores hem destacat la presència de boires, de núvols baixos, han afectat preferentment les zones del litoral i prelitoral de la comunitat valenciana, deixant les temperatures mínimes més altes que estos últims dies. L'ambient és fresquet, és humit, però les temperatures mínimes han pujat. Les temperatures més baixes les trobem a la zona interior sud de Castelló, 3 graus de mínima han tingut al Toro i també a Barracàs. D'ahir passem a 6 graus, per exemple, d'Ademús o també d'Utiel. 7 graus hem tingut a Montanejos, més cap al nord, al Bocàsser, al voltant de 9 graus a Vilafamés, a l'Alcora i a Morella, 6 graus també a Segorbe. En zones més interiors d'Alacant, temperatures al voltant de 7 graus, a Segur la mínima més baixa a l'interior d'Alacant del Pinós, o a l'interior sud de València, a Fontanals de Alforins. D'ahir ja passem a temperatures al voltant dels 10 graus. Al Coi, també a Xelva, 12 graus hem tingut al Ginet, al Sira, 13 graus a Sueca, 12 graus a Xàtiva i junt a la costa a les capitals, 15 graus a Segur la mínima a les 3 capitals i les més altes les trobem al sud amb aquests 16 graus d'Orihuela o els 17 de Torrevieja. Les boires, els núvols baixos, protagonistes de primera hora del matí, imatges del Mareny de Barraquetes, al terme de Sueca, a la Ribera Baixa, on la temperatura mínima d'esta nit ha estat al voltant dels 13 graus, mala visibilitat, tant mirant a la mar com si s'anem a les muntanyes del prelitoral, a les muntanyes més interiors. Destacar del vídeo que s'ha enviat este matí Quico i Jovell, el pilar solar que s'apreciava a l'eixida del sol a la Marina Alta a Xàbia, fruit de la refracció de rajos solars sobre els núvols alts, només eixir el sol. Un efecte òptic ben bonic, espectacular. També ens fixem en la mar que està molt tranquil·la. A Cocentaina, ambient tèrbol, bascós, en calitja, amb mala visibilitat i temperatures al voltant dels 11 graus. La boira ha sigut protagonista a la vall d'Albaida, com veiem en aquestes imatges que es gravava a primera hora del matí Nieves Sánchez, també en temperatures que han estat al voltant dels 9, dels 10, dels 11 graus, tant a la costera com a la vall d'Albaida. Al Coi, ahir no hi han arribat les boires, el dia estava més clar, assolellat, amb una mínima de 10 graus. I d'este cap de setmana també hem rebut vídeos, ha sigut un cap de setmana festiu. Ahir, per exemple, dilluns de Pasqua, convidava amb les bones temperatures i una volta s'havien desfet les boires a pujar a la serra de Bèrnia, creuar el fora de Bèrnia i veure tota la zona costanera de la Marina Baixa, fins i tot en algun punt de l'Alacantí. S'arriba a veure tot i l'ambient tèrbol i també la gent que ha aprofitat per visitar zones més interiors. A la Serra Calderona veiem aquestes imatges. A migdia, sol, fins i tot una miqueta de caloreta. De les pròximes hores de l'oratge d'avui, destacar que aquestes boires, que aquests núvols baixos aniran trencant-se i aniran desfent-se amb el pas de les hores. Les temperatures mínimes han pujat. Les temperatures màximes no patiran canvis significatius, situant-se al voltant dels 22-23 graus a la franja costanera, sobrepassant els 25 graus i acostant-se als 30 graus al centre i en punts de l'interior. A poqueta nit tornaran a aparèixer núvols baixos, boires, però no tindran massa durada, perquè demà, ja ho hem comentat, començarà a deixar sentir el vent de ponent i això agranarà els núvols, impedirà la formació de boires que és fruit de l'elevada humitat ambient.
Demà tenim aquest fronter de núvols que creuarà que afectarà el nord de la península. Avui està deixant el cel ennuvolat i algunes pluges de caràcter molt dèbil a la zona del Cantàbric. Arribarà amb vents de ponent ací a la Comunitat Valenciana. Pocs núvols, vents de ponent des de primera hora del dia, les temperatures mínimes fins i tot podien pujar lleugerament en algunes zones i sobretot pujaran les temperatures màximes. Amb el pas de les hores notarem com les temperatures van pujant de forma constant i progressiva, tocant els 30, 31, 32, fins i tot 33 graus en zones de litoral i a les comarques més centrals i del sud de la comunitat. Per tant, demà, atenció, molta precaució, perquè el risc d'incendis forestals es dispara. Tenim una massa d'aire càlida damunt la comunitat valenciana, inventada per aquest front de núvols que afecta la zona de més al nord i fa que el risc d'incendis forestals demà sigui extrem a bona part de l'interior i que sigui molt alt també a les comarques centrals i en punts de la costa. Per tant, demà pas de núvols, però sobretot vent de ponent, i atenció a aquestes temperatures i també al descens de la humitat relativa, que quedarà molt baixa. El vent de ponent es mantindrà pràcticament tota la setmana. Sembla que dijous bufarà una miqueta més del nord i això afavorirà, provocarà un descens de les temperatures que tornen a pujar divendres quan es confirmi de nou el vent ja més pur de ponent. I sembla que dissabte es manté el vent de ponent, pas de núvols, però és que aquesta setmana tampoc anem a tindre precipitacions. La pluja està molt cara i haurem d'esperar a que canviï la situació meteorològica per tindre precipitacions generals i generoses a la Comunitat Valenciana que de moment no es veuen per cap lloc.